Avui cuinarem aperitius sense gluten. Començarem amb uns cors de carxofa amb salsa de gerds. Netegem els cors de carxofa amb cura amb una mica d'aigua, per tal que no es trenquin. En una paella posem la mantega i quan s'hagi desfet afegim el sucre i els gerds i coem fins que es formi una salsa espessa. En un cassó posem el vinagre i el sucre i coem a foc suau durant 30 minuts. Deixem refredar. S'ha de formar una textura espessa. Dins de cada cor de carxofa posem una mica de formatge cremós, una mica de marmelada de gerds i decorem amb reducció de vinagre de Mòdena. Seguirem amb unes gambes cruixents amb salsa de parmesà. Amb l'ajuda d'una picadora esmicolem el blat de moro fregit. Pelem les gambes, les punxem amb un pal llarg i les arrebossem amb farina sense gluten, ou batut i finalment pel blat de moro. Fregim les gambes en oli ben calent. Preparem la salsa de parmesà posant el parmesà ratllat amb la nata a coure durant 10 minuts en un cassó. Servim la broqueta de gamba en un gotet amb la salsa dins. Finalment prepararem un xupito de crema d'alvocat i blat de moro. Coem la ceba a mitges llunes en un cassó, juntament amb un rajolí d'oli d'oliva i un pessic de sal durant 15 minuts. Afegim l'alvocat tallat a daus, el blat de moro i aigua just a cobrir. Afegim la llet i triturem amb l'ajuda d'una batedora. Decorem amb una mica de ratlladura de llimona.